El cementiri està desert a darrera hora de la tarda, malgrat que el sol de juliol encara no s'ha acabat de pondre. Només un adolescent, rosset, i amb uns trets tendres que falsament inspiren manca d'ardidesa, passeja per entre els carrerons que limiten robustes làpides. Els nínxols, situats lateralment a les parets que tanquen el recinte, semblen ulls que el vigilen. El xiquet no està corprès en absolut davant la solitud inquietant, ni pel crepuscle, ni per la brisa suau que bufa xiulant per entre les branques del xiprès, absort com està observant al seu voltant amb deteniment, intentant encertar quin és el millor lloc on situar la gravadora. Si la deixo per entremig de les làpides, malament. Si no arribo just a primera hora del matí, alguna vella que vingui a portar flors la podria veure i potser mangar-la, quan no l'enterra d'ho mateix. Ni cal tampoc que es faci de dia. Si no l'amago, qualsevol colla de dropos que vinguin de nit a fer unes xiveques i uns porros amb los morts no s'encantaran ni un pèl. El xic queda en el dilema. No són pas els morts del cementiri els que li fan temor ara, sinó que més aviat l'avarícia i manca d'honradesa dels vius.